Bé, doncs bon dia a tothom, moltíssimes gràcies per estar aquí i per compartir aquest espai de reflexió avui, com deia el secretari, doncs, molt basat en la reflexió al voltant doncs, de les ciutats, dels eixos i amb diferents aspectes que debatrem en aquest espai d'aquí. Així que en els moments de preguntes, si us plau, sentiu-vos lliures de preguntar, d'opinar, perquè aquest és l'ànima que té aquesta setmana. Bé, tinc, em sembla, 20 minuts, mitja hora, si no m'equivoco. Em aneu marcant, si us plau. Abans d'aquesta taula tan interessant, que aprofito per saludar i agrair, doncs la idea era explicar-vos com estava anant tot aquest procés de desenvolupament dels BITs, a les anomenades àrees de promoció econòmica urbana, les APEUs, perquè com bé sabeu, encara que BIT és la paraula diguéssim internacional que defineix aquest concepte, quan es va fer la llei de comerç, el 17, es va aprovar l'agost del 17, el Parlament va considerar que s'havia de posar una paraula, un acrònim en català, i per tant aquest és l'acrònim que tenim nosaltres, que són els APEUs, les APEUs. Per centrar una mica el tema i veure quin és el marc en el qual ens movem, no sé si passo jo? Passo jo, vale. Ja ho ha dit el secretari, són dades que val la pena recordar perquè això implica doncs, la dimensió del nostre sector. Avui a Catalunya tenim 101.276 establiments comercials i aquests generen una ocupació al voltant de mig milió de persones i suposen el 16% del PIB. Aquesta és la nostra dimensió. Grans indicadors del nostre sector, tenim una densitat comercial a Catalunya de 13,33 establiments per cada 1.000 habitants. Com bé sabeu, doncs, des de fa 3 anys estem desenvolupant uns 100 d'establiments comercials. Aquest any aviat tindrem ja tot el desenvolupament del nou cens i per tant el que ens permet veure és quants establiments, però no només això, sinó quina és la densitat per cada 1.000 habitants al territori i, per tant, veure quina és la distribució d'aquests establiments a nivell de territori. Quan parlem d'establiments, estem parlant d'establiments de venda de producte. Encara no hi ha serveis, en aquest proper cens que vindrà ara ja comencem a incorporar a l'àmbit de serveis. Una altra dada, un altre indicador que també crec que és interessant és la densitat de centres comercials. Això estem parlant de metres quadrats. A Catalunya tenim 207 metres quadrats per cada 1.000 habitants. Això vol dir que estem encara molt per sota dels nostres veïns, tant a nivell d'estat espanyol com també a nivell europeu. Com bé sabeu, el concepte de trama urbana consolidada és un concepte molt important en el nostre àmbit d'ordenació urbanística comercial, que és allà on el comerç està inclòs a les ciutats, la trama urbana consolidada. Doncs en aquest model, quan nosaltres diem model, estem dient ciutats compactes, on el comerç passa a dintre d'aquestes ciutats, i això vol dir que el que ens diuen les dades és que gairebé el 92% dels establiments estan dins d'aquestes trames urbanes, dins dels municipis. La dimensió, tenim una dimensió petita, la nostra superfície de venda mitjana és de 65 metres quadrats, superfície de venda. Si agaféssim la mediana estaríem als 110 metres quadrats, però per tant tenim un comerç de dimensió petita en general i un element que no se'ns escapa a ningú és que la proximitat és un valor que està en alça, ho estem veient amb l'arribada de les grans companyies en els centres de les ciutats, amb els conceptes nous que estan apareixent de proximitat aquí i arreu del món. Però això també té unes externalitats clares, externalitats que tenen a veure, doncs, lògicament, amb l'alça de preus de lloguers, amb el risc de clonació d'oferta, el fet d'atraure és un bon element, però això genera aquesta contraprestació, aquesta contra d'aquest valor positiu, no? Respecte, nosaltres depenem del consum. El consumidor per nosaltres és la nostra font principal d'ingressos i d'inspiració i de desenvolupament de negoci. Avui estem amb una població, amb un atur que va baixant, però que tenim encara salaris estancats, amb confiança que encara ha de millorar i, per tant, aquí hi ha una certa redistribució de la despesa. Ahir el professor Alfons Cornell ens deia estem en el moment de
no tant de previsionar, sinó de llegir què és el que està passant. I una mica aquesta és la idea que tenim també en aquesta setmana, d'anar llegint què és el que està passant. Un altre tema importantíssim que no podem obviar, el comerç és transversal, actua amb altres sectors molt importants, cultura, àmbit social i sobretot turisme. Catalunya és un país amb una gran atracció turística, 19 milions de turistes és una xifra abrumadora, és un volum de consumidor que ens ha permès segur mantenir en molts casos doncs, aquest nivell de comerç en el nostre país. Quan estem, no podem obviar l'àmbit tecnològic, quan estem en el món de l'online, sí que m'agrada recalcar, és un sector en creixement, amb creixements importants, però avui encara estem amb unes quotes del 6-7%, estem parlant a nivell global, si afegim serveis doncs estarem amb un 10%, però això encara estem per sota d'altres països que tenen quotes doncs, més altes a nivell online. Evidentment, això està creixent, però, com diuen alguns professors, alguns experts ens estan dient, ara és el moment d'aplicar elements i d'aplicar aspectes per tal de treballar sobre això que ens està venint. El comerç electrònic en la nostra enquesta ens està dient que el comerç no el veu com una amenaça, sinó en molts casos un 70% el veu com una oportunitat. I això és molt anecdòtic, però si mirem Google l'ús de la paraula a prop o cerca, resulta que les cerques, el que fem de cercant en el Google, resulta que això està incrementant el 146% cada any. Per tant, la proximitat un altre cop com un valor a l'alça. Amb tot això, amb aquest model, amb aquesta estructura que tenim empresarial i de comerç, el que ens passa a Catalunya és que som un país molt ric associativament. Tenim un teixit comercial molt ric i, per tant, nosaltres aquest element de dinamització comercial passa molt per aquest model de pervivència a les ciutats, d'unes ciutats sostenibles i equilibrades. I aquest model associatiu, per això, si l'analitzem una mica més a fons i així a grans trets, el que veiem és que encara té punts de millora, té recorregut per la seva millora. Per una banda, estarem d'acord amb que, i després penso que la penúltima sessió d'avui doncs, presentarem el grau d'associacionisme de comercial a nivell d'entitats territorials i veurem, hem fet una enquesta amb una mostra prou significativa que podrem veure quins han estat els resultats d'aquestes enquestes i quina és realment la realitat de les nostres associacions, del nostre teixit associatiu, però per dir-vos a grans trets, avui tenim un model associatiu basat en un model molt voluntariat, de voluntariat, molt voluntarista, i això implica un baix nivell d'associacionisme, per sota el 40%, ja veureu quina és la mitjana després, la penúltima, al final del dia, al final del matí. Aquest model associatiu doncs, té unes quotes voluntàries i relativament baixes per associat. Per una altra banda, i salvant moltes excepcions, hi ha moltes honroses excepcions que ajuden moltíssim en aquestes entitats, però sí que, en general, l'aportació de les empreses més grans és relativament baixa, dels grans operadors, i després tenim una cultura doncs, que encara necessitem, parlava el secretari de la CO, i pensava, mira, CO, comerç, col·laboració, cooperació, a l'àmbit col·laboratiu encara és un espai on hem d'explorar molt més en el món del comerç, perquè és el nostre espai, diguéssim, natural. Això implica, aquesta gran diagnosi esquemàtica implica poca disponibilitat de recursos, quotes baixes, pocs associats i, per tant, això implica poca disponibilitat de recursos i, per tant, una dependència, que això també ho veurem en aquest estudi que hem fet, no? Una dependència d'aportacions públiques i que les aportacions públiques doncs, al final seran limitades o són limitades. Tant de bo no ho fossin, però és evident que els recursos públics doncs, amb pressupostos doncs, són limitats. Per tant, aquesta és la primera diagnosi, la primera conclusió. Per tant, això què ens porta? Ens porta a dir que la dinamització que tenim avui és una dinamització amb un
baix impacte o que podria tenir encara molt més recorregut. La professionalització de geners i dinamitzadors no vol dir que els que hi siguin no siguin professionals, sinó que no totes les entitats estan gestionades per gestors dinamitzadors professionals, sinó que hi ha molt voluntarisme a l'entorn de la gestió. A més, això vol dir que tenim una competència força desigual pel que fa als shopping centers, als centres comercials tancats, si entenem que les ciutats, amb la seva activitat de negoci, de comerç, és una activitat que ha de competir amb aquests malls, amb aquests shopping centers o amb aquests centres comercials tancats, doncs estem en una competència poc igual. I després falta aquest element de prestigi, de desenvolupament d'aquest entorn i de representativitat d'aquest entorn on actua doncs, aquesta associació. I no podem obviar el fenomen claríssim del freerider, no? El fenomen d'aquella empresa, d'aquella activitat que està en el territori, que gaudeix del que desenvolupa el territori, l'associació, tots els recursos, els esforços aportats per molta gent, per molta activitat, i que al final no aporta el valor que considera. Tot això ens porta a pensar que necessitem aquest model alternatiu d'organització i de finançament. I això pot passar, una de les eines per arribar en aquest model d'organització i finançament és el BID, són els APEUs. Per tant, això implica que hauríem de buscar més impacte a la dinamització, més professionalitat, més competitivitat davant dels centres comercials, una representativitat del territori única i estructurada, amb un cert prestigi del comerç i de les associacions que en formen part i, finalment, i molt important, més recursos per poder aplicar les polítiques, les accions i les estratègies necessàries per desenvolupar aquell entorn i perquè l'empresa al final sigui més competitiva. Aquí ens n'anem directament a aquesta figura del BID, de l'APEU. No? Al final, què és? El BID és una organització de naturalesa privada, sense ànim de lucre, integrada per propietaris o inquilins d'una zona geogràfica ben delimitada, que es crea sota la tutela de l'administració pública per mitjà d'un procés de votació garantista. I apunto garantista perquè veureu que la llei dels APEUs, l'avantprojecte de llei dels APEUs, que hem estat elaborant i que ho hem fet conjuntament amb el sector, amb les taules, amb diferents agents de sector i també d'altres parts de l'administració, des del món local, d'administracions locals, tributari, etcètera, el que està molt clar és que això és un procés garantista, per això existeix una llei. La missió és gestionar els serveis addicionals destinats a promoure i revitalitzar una zona comercial gràcies als ingressos provenents de quotes obligatòries i d'acord amb un pla estratègic. I ara això ho anirem destriant una mica. El primer missatge que jo crec que cal posar sobre la taula importantíssim és el BID, l'APEU no és una finalitat, és una eina. És una eina que està en un prestatge, que es pot ser utilitzada si aquell entorn ho permet. Per millorar la seva gestió, per fomentar la seva activitat en una àrea determinada. Per tant, primer missatge, és una eina, no és un objectiu. De BIDs n'hi ha hagut des de fa 50 anys. És un model molt anglosaxó. El 69 ja va començar doncs, el primer BID a Canadà, als Estats Units el 74, es va estenent a diferents àmbits del món anglosaxó, d'Amèrica del Nord. El 99 neix AGECU, AGECU és l'Associació de Gestores de Centros Urbanos, si no m'equivoco, Associació Espanyola per Agència de Centros Urbanos. AGECU des del principi també treballa, nosaltres portem, jo crec que aquí veig cares que fa, jo diria que fa 17 anys ja estàvem en una taula a Terrassa parlant dels BIDs, més de 17 anys, bueno, doncs 20 anys, no ho sé, però aquella taula fa molts anys que ja estàvem parlant de com desenvolupar els BIDs. Per tant, és un tema que és molt recurrent, és una història que avui pensem que pot tenir aquest recorregut cap a Parlament. El 2004 a Londres doncs, hi ha el primer BID urbà, Alemanya a Hamburg, anem passant els anys fins al 2015 a Navarra, que està també en un procés que comença ara a plantejar també una futura llei, encara no està presentada, però està presentat la proposta de fer el projecte.
I a Barcelona, en l'any 2017, hi van haver dues proves pilot, una a Sant Andreu, l'altra prova pilot que va ser el Born, dos espais molt singulars, el Born un espai absolutament singular, molts de vosaltres el coneixeu, amb unes especificitats pròpies i que, lògicament, doncs, en aquests anàlisis han permès preparar aquests espais per poder desenvolupar doncs, aquest peu futur en aquestes àrees. L'any 2018, i la posem aquí, la Comunitat Valenciana treu una llei per àrees industrials, i la posem aquí perquè aquest avantprojecte de la llei de bits que està escrit està plantejat des d'una mirada de comerç, però això no vol dir que no pugui ser aplicable a altres àrees com pot ser l'àrea industrial. I de fet, aquesta llei, com deia el secretari, això no neix del res, sinó neix de tota l'aportació de diferents normes, de diferents decrets, lleis, propostes, redactats anteriors, coneixements universitaris, etc. I és un compendi de tot aquest coneixement cap a aquesta llei dels apeus. Aquest ha estat una font d'inspiració també per aquesta llei dels apeus que doncs, ara està ja en marxa. Avui al món hi ha uns 2.500 bits, però com veieu estan molt focalitzats al món anglosaxó i bé, doncs, esperem que d'aquí poc aquí també en tinguem. El 17 us deia abans, la llei dels apeus va marcar una fita i ens deia que ens obligava, el Parlament va aprovar que en 18 mesos aquesta llei dels apeus havia d'estar desenvolupada. Ha passat que en un procés on no hi ha govern, quan comença una llei, la primera pota de la llei per començar qualsevol llei necessitem l'aprovació de govern d'una memòria, mentre no hi va haver govern no es va poder aprovar, en el moment que hi va haver govern, el primer govern que va passar es va aprovar la primera memòria, per tant, el dia 9 d'octubre es va aprovar la memòria a govern i a partir d'aquí doncs, comença tot el procés administratiu per poder entrar a finals d'aquest any aquest avantprojecte de la llei de peus perquè pugui ser un projecte de llei a dintre del Parlament. Aquest és el timing que tenim per la llei. Principals aspectes. Aquesta és una llei que té 6 capítols. La primera és de disposicions generals. El segon capítol és una delimitació, com es delimiten els apeus i com es constitueix l'entitat gestora, que és aquesta entitat, evidentment, si tu has de gestionar una determinada àrea, has de tenir una entitat que la gestioni, que és l'entitat gestora. La delimitació de l'àrea dels apeus doncs, també ho defineix el capítol 2. El 3 es parla del registre, li diem RAPEUC, que és el registre dels apeus. És un registre que el que farà serà recopilar, és un registre que estarà a la Direcció General de Comerç i que el que farà serà recopilar les apeus que es vagin generant, creant. El capítol 4 parla sobre com s'organitza els òrgans de funcionament de les entitats gestores. El capítol 5, molt important, és el capítol que parla del finançament i el capítol 6 és el capítol que explica l'extinció i la liquidació d'un apeu o l'actualització, si cal, d'aquests apeus. Dèiem abans, sobretot el concepte de col·laboració público-privada, això és evident, si estem parlant que el terreny de joc és un terreny de joc municipal, per tant, la cosa pública hi és present, necessita ser present, és un dels partners principals i l'altre, lògicament, és l'activitat econòmica. Dèiem el concepte, les apeus, per començar a fer una apeu, qui pot començar a proposar fer una àrea de promoció econòmica urbana? El que preveu la llei és que per començar a proposar una àrea, és a dir, a delimitar una àrea dintre de la qual hi hagi activitat econòmica per desenvolupar un projecte que sigui una apeu, pot ser fet des de, o bé, una associació que fa més de 5 anys que està funcionant en aquest territori, o bé perquè el 25% dels locals que representen el 25% de la superfície ho demana, o bé perquè l'Ajuntament proposa fer una apeu.
Per tant, d'entrada, la proposta de fer una APEU parteix de tres, pot partir de tres àmbits diferents. Quan tu proposes fer una APEU, has de delimitar una àrea en la qual s'integra un conjunt d'activitat econòmica i que el subjecte passiu d'aquesta activitat econòmica és tot aquell establiment que està a peu de carrer o que pots accedir des del carrer. Per tant, un pàrquing que entres des del carrer és una activitat econòmica, una botiga és una activitat econòmica. Què no és una activitat econòmica? Doncs aquelles entitats que no tenen ànim de lucre, l'església, per exemple, podria ser una no activitat dintre dels apeus, però amb qualsevol tothom que tingui una activitat econòmica, sigui la que sigui, en aquell espai i que s'entri des del carrer, està subjecte a poder ser subjecte passiu d'aquell apeu. Per tant, el que fem és... m'ho salto una mica perquè ja us ho vaig explicant. Després, si voleu, la presentació la podem passar, estarà penjada, així que no hi ha problema. Per tant, us deia, per començar a fer una APEU, hi ha una proposta per part o bé de l'activitat econòmica, 25% que representa el 25% de la superfície, o bé de l'Ajuntament, o bé de l'associació que fa més de 5 anys que està actuant en el territori. Quan es presenta aquesta proposta, es presenta a l'Ajuntament. Si l'Ajuntament ho desestima o passen 2 mesos i no respon, això cau. Es desestima, s'arxiva i s'ha acabat el projecte, perquè si estem parlant d'una col·laboració pública o privada i hi ha una part que ja no la veu, doncs s'ha acabat, no hi ha part. Val? Si no, segueix endavant, 2 mesos. Passen 2 mesos i hi ha una aprovació inicial d'aquesta proposta. En aquesta proposta ja s'estableix l'àrea, s'estableix el nombre d'establiments que hi ha, d'activitat comercial que hi ha en aquesta àrea, i ja s'estableix quin és el pla d'actuacions que hi haurà en aquesta àrea. Un pla d'actuacions que ha de tenir com a mínim una projecció de 3 anys i com a màxim de 5 anys. Per tant, és un pla d'actuació realment d'actuació d'un territori de mínim 3 i màxim 5 anys. Si l'Ajuntament tira endavant amb aquesta proposta, es posa a informació pública. La informació pública en aquesta àrea, en l'àrea on s'està corresponent aquesta APEU. La informació pública durant un mes està exposada, es recullen les al·legacions corresponents i amb un grup de treball paritari, vol dir activitat econòmica i pública, col·laboració pública o privada, es genera aquest text refós, que aquest text refós es sotmet a votació. És una votació que es sotmet a l'activitat d'aquesta àrea acotada. En aquesta votació, si es guanya per majoria, i què vol dir majoria? Vol dir que més del 50% de l'activitat econòmica dels locals que estan en aquesta àrea, que representen més del 50% de la superfície, i en aquest cas sí, ponderada, quan parlàvem de l'inici, que dèiem qui pot optar o qui pot demanar, sol·licitar una APEU, el 25% de la superfície no es pondera, però en aquest cas de la votació la superfície està ponderada d'acord amb uns trams que també estan establerts per llei i que es pondera en funció de la superfície. És a dir, una molt gran superfície no comptabilitza com a molt gran superfície, sinó que això té un índex que s'aplica i que genera una ponderació que permet doncs, un cert equilibri de formats i també de nombre d'establiments. Majoria, més del 50% d'establiments que representen més del 50% de la superfície ponderada. Si no hi ha majoria, cau. Si hi ha majoria, perquè això és igual que el primer cas, si el sector privat no ho considera, doncs no hi haurà a peu. Si el sector ho considera, tira endavant. En el termini d'un mes com a màxim, això sotmet al ple de l'Ajuntament a la seva aprovació. Si l'Ajuntament ho aprova, aleshores l'Ajuntament es fa un conveni entre l'entitat gestora d'aquesta APEU amb
l'Ajuntament. I aquí s'establiran quines són les funcions. Tiro una mica enrere, perquè és important. Fixeu-vos a cada funció hi ha dues pàgines. L'APEU té una amplitud molt gran. Importantíssim, l'APEU no substitueix cap funció que hagi de fer l'Ajuntament perquè l'ha de fer, com deia el secretari. És a dir, en l'article, em sembla, 3.3, ja diu que no podrà fer, l'APEU no podrà substituir mai les funcions que té l'Ajuntament com a Ajuntament, com a àmbit municipal. Però sí que en la llei el que t'està dient és tot el que podrà fer les funcions que pot fer una APEU, des d'actuacions de millora de l'entorn humà, esdeveniments i activitats de l'espai públic, publicitat, espectacles, promoció de polítiques de RSC, promoure, gestionar ocupació de locals buits, un tema que m'he deixat. El local buit, un tema molt important. Qui és el subjecte passiu? El subjecte és el qui és posseïdor del local. Això vol dir que si tu ets el llogater, ets el posseïdor del local, si tu ets el propietari i estàs en el local, ets el posseïdor del local, si tu tens un local buit, el propietari és el posseïdor del local. Per tant, el local buit, en tant que és una potencial activitat econòmica, és posseïdor del local el propietari. Aquest també és un concepte que surt en aquesta llei. Us deia, les funcions són amples, també estan definides, i cada bit respondrà, o cada peu respondrà a la seva realitat de territori, a la seva necessitat en la solució o en la millora o en el foment del que considerem més adequat. Val? Tornem al quadre aquest, que crec que és un quadre prou entenedor. Un cop s'aprova el ple de l'Ajuntament el que fa és convenir amb aquesta entitat gestora per tal de definir quines són les funcions que farà aquest APEU i que, per tant, doncs, es tirarà endavant amb aquest projecte, que és un projecte, un pla d'actuació de mínim 3 anys i màxim 5 anys. Això són les ponderacions, són ponderacions de superfície. Us deia que la votació era 50% en nombre d'establiments i 50% en superfície construïda ponderada, i la llei el que preveu són aquests trams de superfície i una ponderació, un índex de ponderació per cadascuna d'aquestes superfícies. El tema de les quotes. Qui paga la quota? Pues qualsevol activitat econòmica que estigui implantada en aquest APEU, i és de caràcter obligatori. Aquest és el gran tema i pel qual també es fa una llei. Per tant, l'APEU es financia, aquest pla d'accions es financia amb unes quotes que deriven d'un pressupost d'aquestes actuacions, i que aquestes quotes, com a figura, tenen la figura de prestacions patrimonials públiques de caràcter no tributari. Ho dic bé, Montse? Vale. Aquí hi ha hagut molt debat, hem treballat molt jurídicament, tot l'equip jurídic, i bé, és una figura que existeix, que funciona i que, per tant, en aquest àmbit dels APEUs és aplicable. Això vol dir que qui cobra aquestes quotes és l'entitat gestora, és la que cobra. Ara bé, en cas d'impagament, és l'Ajuntament que, per via de constrenyiment, fa l'acció de cobrament d'aquestes quotes. Val? Això no obstant, a més d'aquestes quotes, que és la base principal de finançament de l'APEU, aquest APEU pot estar finançat també, poden haver aportacions públiques. Si l'Ajuntament considera que ha de redistribuir rendes en el territori, doncs ja ho pot fer a través de les subvencions que consideri, les aportacions mitjançant patrocinis i altres aportacions. Ara bé, no oblidem que això es tracta d'un projecte amb un pla d'accions, amb un gerent al davant, que ha de desenvolupar aquestes accions en base a un pressupost i en base a unes quotes de tota l'activitat que està immersa dintre d'aquest APEU. Les quotes, lògicament, drets i obligacions. En les quotes, el que preveu la llei també és un sistema d'acotament d'aquestes quotes. No diu què és la quota que has de pagar, però sí et diu, en funció dels metres quadrats, marca uns trams sobre els quals s'aplica l'índex
de pagament de quotes. Si us hi fixeu, són uns trams basats amb metratges que apareixen en el decret llei 1/2009 i, per tant, estan absolutament lligats al nostre ordenament urbanístic comercial i que entre la quota més de metratge més petit dels locals més petits o els locals més grans, que són aquells de més de 10.000 metres quadrats, hi ha una proporció de màxim 20. La proporció màxima entre el més petit i el més gran ha de ser de 20. Vol dir que si un paga 100, el més gran pagarà 2.000. Val? Aquest és el que diu. Això tècnicament està estudiat i a més validat i treballat amb el Col·legi d'Economistes, i per tant aquí doncs, és un àmbit que ve de conceptes d'IDESCAT i d'altres fonts, diguéssim, jurídiques sobre les quals es treballa l'ordenament comercial de Catalunya. Us parlava del registre. El registre recull tots aquells apeus que s'hagin generat. I bé, em sembla que m'oblido una cosa, és els apeus no es renomen automàticament, és a dir, al cap de 5 anys, si el pla és de 5 anys, o al cap de 3 anys, si el pla és de 3 anys, s'ha de tornar a fer un procés, no tan llarg, però sí que s'ha de tornar a validar un conveni, perquè lògicament el pla d'accions ha de tornar a desenvolupar-se. I bé, aquest seria a grans trets. No és fàcil explicar una llei, espero que hagi estat prou aclaridor i, evidentment, qualsevol pregunta, dubte, reflexió, ara és el moment, ara ja està en procés administratiu, encara no està a informació pública, però ho estarà, perquè ara falta informe jurídic, passarà al SIGOP i després ja surt a informació pública. Si us plau, mireu-vos-la, treballeu-la, aporteu, perquè es tracta, això és una llei que el que fa és generar un instrument que no és obligació, que és un instrument que està en un prestatge, que si és necessari s'agafa i s'aplica per millorar la professionalització o l'espai o el foment d'aquell espai, però si us plau, mireu-vos-el i aporteu tot allò que considereu important per tal de fer doncs, que les apeus siguin una eina realment justa i sobretot útil per a les nostres ciutats i els nostres pobles i pel comerç de Catalunya.